Hi ha alguna dona que us hagi marcat en els vostres estudis o en la vostra vida en general? La meva mare i la meva àvia. Faig filo. La meva àvia, sobretot, des de petita, jove, em començava com a donar llibres, referències, i quan jo no tenia ben bé clar què fer, la meva mare em va dir fes filo, que és el que t'agrada, i estic molt agraïda per això. Jo vaig escollir fer filosofia gràcies a una professora que em va transmetre tots els coneixements i creure que una dona també pot estudiar filosofia i bàsicament això li agraeixo a ella. Sí, la meva mare, sempre per impulsar-me a fer el que m'agrada i que tothom faci el que li agradi més enllà del que els beneficis ens poden donar i bé, al final estudio filosofia per això. M'ha vingut a la ment la Susana Gil, que és una professora que hem tingut a Gabinetes de Comunicació. El primer dia que la vaig veure tot empoderada davant de tots, doncs em va marcar molt la seva actitud. Sempre respondré a la meva mare. Estudia en Comunicació i Indústries Culturals i ella és guionista, és productora i al final doncs, és una que s'assembla, no? I crec que em ve una mica de casa. Una profe que vaig tenir a batxillerat de filosofia que com que quan estava a punt de deixar-ho i estava en un moment com bastant dur, em va dir no, va, continua, va, esforça't, tal, i gràcies a ella estic aquí. Jo, meva àvia, perquè va ser de les primeres dones en estudiar batxillerat aquí a Espanya, explica les dificultats que va tenir ella en aquest procés. Molts cops parlo amb ella i m'ajuda a seguir endavant. Mi profesora de gramática española me ayudó a estudiar para las pruebas de acceso a la universidad. Y mi profesora de cine italiano, las dos son mujeres que saben muchísimo, que se ve que aman lo que hacen y te inspiran muchísimo a también hacerlo tú. Des d'aquí us volem donar les gràcies a totes les dones per ser tan inspiradores. I per fer de referents en un món on encara falten moltes referents.